A veure, això del mes de novembre no es pot tornar a repetir, perquè és que se'ns ha juntat tot. O sigui, hem fet no sé quants episodis del podcast, hem fet 2 entrevistes, hem anat a no sé quants actes, que si el clàssic, l'indilletres, a més, d'una punta a l'altra. O sigui, són massa coses i no ens estem organitzant bé. Ja, però què hi proposes? Els mesos són com són. Ja, jo crec que necessitem que algú ens porti l'agenda, algú que ens ajudi i que almenys ens distribueixi les coses a través dels mesos i que ens ho vagi repartint, no ho sé. I això com ho pagarem? No ho sé, ja ho veurem. Bookhunters, digui'm, la té el Landy, en què li puc ajudar? Que volen fer una presentació d'un llibre? Per al 23 de gener, impossible. No, i per al 24 tampoc. Hauria de ser per al 26. No, t'estic dient que per al gener del 2026. I recorda, llegiu que s'acaba el món, o alguna cosa així. Bon dia, Bookhunters. Toca repassar les lectures del mes de novembre. Abans de començar, però, li donarem les gràcies a l'Andy, doncs, perquè esperem que ens ajudi més també durant el 2025, no?, a gestionar doncs, tota aquesta feina que tenim últimament. La veritat que Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, sí. I abans de començar amb les lectures que vam fer el mes de novembre, un recordatori. Recordeu que estan en marxa les beques a la creació de l'Aixeta. Nosaltres tenim una pàgina de micromecenatge a l'Aixeta i que fins a final de gener, si aconseguim un cert nombre de mecenes, doncs podrem optar a aquestes ajudes econòmiques que fa la plataforma. Així que si alguna vegada us havíeu plantejat ajudar el nostre projecte econòmicament, ja sabeu, 2, 5, 10 euros al mes, el que pugueu, doncs ara és el moment perquè ens podeu ajudar amb aquestes beques que fa l'Aixeta. Recordatori molt breu també, això oferim 3 vídeos exclusius per a mecenes cada any, també veure abans que ningú les videocàpsules aquestes que anem penjant de tant en tant, de 5 minutets, i bé que us anirem informant de les coses que fem abans de que passin. Hora de parlar de llibres ja? Som-hi. Som-hi? Bé, jo vaig llegir 7 llibres, si no m'equivoco, un d'ells el té la Laia, us l'ensenyarà. Vull que en parlis tu? Jo 6, Tu 6? Ja veurem per què, però escolta, 6 està molt bé. El vist. Com anem fent últimament, us parlo de 3 llibres jo inicialment que no m'estendré gaire, perquè algun ja l'ha llegit la Laia, això. Vaig llegir un parell de reculls de relats, Les edats de l'home d'Edgar Keret, publicat a Segona Perifèria, i Envia Nudes, de la Saba Sams, publicat a Bromera, una nova col·lecció que es diu La Singular. I bé, 2 reculls molt diferents, és difícil parlar de reculls de relats i extendre's gaire. Aquí posa les dones joves al centre, aquí l'home israelià amb tota la seva masculinitat, 2 reculls molt diferents. Estranyament jo pensava que m'agradaria més el d'Edgar Keret perquè els 7 anys de plenitud ens va agradar moltíssim i són uns relats una mica més agres i més difícils de pair, però bé, és un autor força interessant, força curiós, realment, la perspectiva aquesta de l'home israelià que fa, i Saba Sams em va agradar força més, em va costar al principi. Parla de les problemàtiques que tenen les dones, així en general, centrat en dones joves sobretot, i al principi em van semblar força simples i molt lineals i tot plegat, però després van agafant complexitat i la veritat és que els vaig trobar força interessants. No sóc el seu públic, en absolut, però al final doncs, crec que em quedaria amb el de Saba Sams si he de triar un dels 2. I l'altre llibre, que no em vull extendre perquè la Laia en va parlar al vídeo anterior, és La història secreta de la dona tard. Refresca'ns la teva impressió sobre el llibre, si us plau. Que a mi em va agradar el llibre, que és bastant llarg, no?, i que els personatges són molt odiosos, però que a mi m'agrada, que al final trobo que cada vegada m'agrada més que els personatges ben construïts em semblin odiosos perquè ho trobo una bona manera d'haver fet el relat, no? O sigui, que no et deixen indiferents. Jo tenia moltes expectatives amb aquest llibre perquè tothom n'estava parlant molt bé, gran alegria perquè el tenim en català finalment, amb aquesta edició de Les altres herbes, però he de dir que el llibre a mi se'm va fer llarg. No per les 700 pàgines que té, perquè jo crec que si un llibre enganxa com se suposa que ha d'enganxar aquest llibre, doncs 700 pàgines no són tantes, però a mi em va semblar que donava moltes voltes i que s'allargava massa amb temes que no venien a tomb. I a més també, doncs, m'hi va trobar alguns defectes argumentals, trobo que està repartit en 2 parts. Ja sabeu, la Laia ho va explicar el mes passat,
tenim un assassinat a la primera pàgina, hem de saber com hi hem arribat, llavors la primera part seria causes, la segona part seria conseqüències, i a mi m'està agradant més les conseqüències, les causes trobava que s'estava allargant massa, però cap al final trobo que deriva cap a uns temes que no són els que parlava el llibre, i bueno, entre això i algun altre defecte argumental no em va acabar d'agradar tant com m'esperava, com a la Laia li havia agradat i com he llegit que a altra gent li ha agradat. Llavors, per mi és un sí, però no del tot. No, tampoc és un drama de llibre, evidentment, enganxa, es llegeix bé, però li vaig trobar cosetes que no em fan que pensi, uah, el llibre de l'any, no? El llibre que m'agrada, i he de dir que esperava que ho fos. Una mica, potser les expectatives m'han traït, no ho sé, però realment intentar llegir-lo, una lectura d'aquestes, amb tàbula rasa i dir, bueno, aïllant-me del soroll, no m'ha acabat de fer el pes com esperava que em faria. Però bé, va, Laia, explica'ns algun llibre dels teus. Bé, un llibre que jo tampoc entraré perquè tenim un vídeo sencer, és Il·luminacions de Tim Fisher. Vam entrevistar l'autora, per tant us deixarem per aquí de l'entrevista perquè ella millor que nosaltres l'explica i parla, no?, de les cosetes d'aquest llibre. Com bé ja vam dir també a l'entrevista, és un llibre per un públic potser un punt més jove que la Guia Màgica d'Autodefensa amb galetes, perquè la seva autora també ho és, però més o menys de l'estil, si us va allò de si t'agrada aquest llibre, t'agradarà aquest, no?, perquè també hi ha humor, també hi ha alguns valors però disfressats de cosetes, no?, i d'humor, disfressats de també situacions doncs, que passen, no?, allò de que Tim Fisher fica xitxa en els llibres també infantils, i com ella deia, doncs aquest llibre també li va costar publicar perquè es veu que hi ha un personatge que les editorials consideraven que podia fer por als nens, però ella deia, no?, que de vegades doncs, protegim massa els nens en el sentit de que encara que hi hagi personatges que facin por, que hi hagi dolents, al final, mentre els bons guanyin, no?, i el mal sigui vençut, diguem-ne, doncs que al final les històries aquestes també agraden molt als nens. Que a tots ens agrada un bon llibre, no? Els exacte, nens també. Exacte. I l'altre llibre, del qual tampoc en parlaré gaire, perquè ja en va parlar en Sergi, és Els secrets de Hip House, del Ziremonger, no?, el primer volum d'aquesta trilogia, que a mi he de dir que m'ha sorprès molt i crec que m'ha agradat més que tu, perquè si te l'agafes ja com el primer llibre d'una trilogia, tu deies que era més interessant tot el que és el world building, no?, el ficar-te a l'escenari. I sí, és veritat, és important aquesta part, però també hi ha una trama, recordem que aquest llibre és aquest en el qual està ambientat a l'època victoriana, però hi ha una família que el que es dedica és a gestionar les escombraries i que tots ells tenen un objecte de naixement del qual no es poden separar mai i que el fet de separar-se d'aquest objecte pot portar conseqüències i, per tant, el fil argumental és un membre de la família que perd el seu objecte de naixement, no? Aquest llibre m'ha agradat molt més del que n'esperava perquè m'ha semblat superoriginal. O sigui, no és que tingui res, perquè al final te'l pots... És una història com molt simple i fins i tot té tocs juvenils. Jo diria que el llibre és considerat com juvenil, però a mi m'ha encantat. I el trobo molt original perquè els personatges, com estan descrits, tot el que s'ha inventat, com pensen, com s'expressen... Al final també podries pensar que hi ha una història una mica romàntica de que a un li agrada l'altre, però som de classes socials diferents, no? Perquè també hi ha dos tipus d'Iremonger, els Iremonger de dalt, que són els rics que gestionen escombraries, però que s'han enriquit a base d'això, no? Els Iremonger de baix, que són doncs, els que treballen, netegen la casa i tal, el servei. I, per tant, tu podries agafar molt simplificat és una història de relació entre dues classes socials, hi ha molta cosa darrere, però també hi ha allò, jo vaig destacar a la ressenya d'Instagram alguns toquets de masclisme, puntillites que deixen a l'autor, i a mi em va semblar superoriginal, o sigui, com a llibre, a part de que trobo que és preciós i que hi ha il·lustracions molt xules com quadres de família, no?, dels diferents personatges, em va semblar superoriginal. Fetes pel mateix autor, a més. Fetes pel mateix autor. Tot fet ell, les il·lustracions també. I clarament és un llibre que acaba, que veus que hi ha una segona part claríssima, vull dir que és una continuació molt clara. Home, he de dir que a mi m'ha agradat, que has dit, a mi m'ha agradat més que tu. Sí, bueno, perquè... Sempre li trobo cosetes als llibres. Crec recordar que vas dir, bueno, la trama... O sigui, és més interessant el world building que la trama, però jo també l'he llegit bastant allunyat del soroll, perquè de fet ara acaba de sortir al setembre per la setmana va sortir el segon, no? I vaig dir, doncs llegeixo el primer, jo crec que llegiré el segon... Me l'estic deixant pel gener, perquè així ja és un altre any, no? Però, hòstia,
original d'allò que penses, de vegades costa que hi hagi coses originals, no? I un llibre ambientat a l'època victoriana no t'esperes això. No, clar. Jane Austen i Monger. Clar, per no haver-me agradat vaig afanyar-me força a comprar-lo, el segon, La caiguda de Folsom, que ja el Però tenim tu per aquí comprar fora. llibres... Home, però si no m'hagués agradat poc, escolta, l'hagués donat llarg, és que total, el tercer sortirà al setembre de l'any vinent, perquè els han anat traient al setembre, per tant, encara tenim temps per llegir-los. No, tu el pots llegir quan vulguis, però Sí. jo hi ha alguns llibres que sé que és una saga i me'ls estic deixant per fer tot seguit. Doncs mira, parlem de sagues, i bueno, ja ho veureu, aquest mes no sé què ha passat, que hem llegit molts llibres que l'altre ja ha llegit. Sí. Això no sol passar, perquè sempre se'ns endarrereixen molt els llibres que l'altre ha agafat, però per fi jo he caigut aquí, La Riuada, que és el primer volum de la saga Blackwater, que si esteu a les xarxes, a poc que hagueu entrat a Instagram alguna vegada, per força heu hagut de veure aquest llibre, aquest llibret, aquesta edició, que és molt maca. O si heu trepitjat alguna llibreria, sí. perquè els tenen allà Està tots posadets. a tot arreu. Bé, segur que n'heu sentit a parlar, segur que sabeu de què va, però jo he trigat molt a posar-m'hi, el volia llegir, però clar, estava a tot arreu aquest llibre, com deia, jo veia contínuament gent parlant-ne, a més es va fer una gran campanya de màrqueting per la qual cosa els 6 llibres de la saga, que són 6, doncs es veien en continuació i durant una temporada només veies Blackwater a xarxes i jo vaig dir, escolta, per no deixar-me influir per tot el que està dient la gent, per una vegada vaig intentar no llegir ressenyes, tot i que l'argument me'l sabia, però intentava no mirar què deia tothom, que alguna vegada he llegit un llibre que me'l sabia de pe a pa perquè tothom n'havia parlat moltíssim, i he deixat passar els mesos, dient, bueno, quan ja ningú parli de Blackwater, doncs llavors el llegiré jo. Què passa? Que aquest continua sent un dels llibres més venuts. Vull dir que la gent segueix parlant de Blackwater, però bé, abans d'acabar l'any m'havia d'endinsar en aquesta saga. I el meu veredicte és que m'agrada molt. He de dir que dono la raó a la gent que s'ho ha passat molt bé aquest llibre. No s'ha d'esperar més del que ofereix, crec. És un llibre per passar-ho bé, per passar pàgines sense parar, però la veritat és que a mi em va sorprendre i em va agradar molt. És un llibre que podríem considerar de terror, tot i que té unes escenes comptades de terror, però que alguna d'elles Déu-n'hi-do, vull dir que del gènere del terror més clàssic, però més que res és desconcertant, perquè aquí comença parlant d'un poble que ha patit doncs una riuada molt bèstia, s'han desbordat els rius que conflueixen en aquest poble que es diu Perdido, que segur que heu sentit aquest nom alguna vegada, i ha quedat completament inundat aquest poble. I hi ha un personatge que és l'Oscar Kasky, que és l'hereu, diguem, d'una de les famílies més riques d'aquest poble Perdido, que comença el llibre amb una barca, amb un servent seu, i es troben a una noia en un tercer pis, perquè van parlar, hi ha tanta aigua que van per un tercer pis i en una finestra d'aquest tercer pis doncs hi ha aquesta noia que es diu Elinor i la rescaten. I diu, hòstia, pobra noia, ella s'està en un hotel, havia vingut allà a Perdido a fer una substitució a l'escola. Bé, el tema és que rescaten aquesta noia i aquesta noia no és el que sembla. Ja és misteriosa, hi ha alguna gent que no li acaba de fer el pes a aquesta noia només que la veu. De fet, és molt estrany perquè no quedava ningú en la zona inundada de Perdido i se l'han trobat allà, el servent veu alguna cosa estranya de seguida, però bé, l'Oscar Kasky doncs se l'emporta cap a casa i decideix acollir-la. I és una noia doncs, que amb la gent del poble doncs, la tenen ben considerada i tothom comença a estimar-se-la molt, comença a fer de mestra a l'escola, però alguna altra gent de la família Kasky, especialment la matriarca que es diu Mary Love Kasky, doncs li té l'ull posat i sap que aquesta noia no és, diuen, trigo limpio, no? I bé, doncs aquí comença la història, aquesta Elinor Damert, que es diu Elinor Damert, doncs va fent-se el seu lloc a Perdido i se'ns van descrivint algunes escenes que no acaben de ser normals, no? És una noia que té certs poders, no vull entrar-hi, però és el que dic, no? Són escenes comptades en els que l'Elinor doncs, es comporta de manera una mica estranya i enganxa moltíssim el llibre. En realitat és una saga familiar, perquè ens explica doncs, la història d'aquesta família i d'altres de Perdido, aquestes famílies riques que tenen doncs, magatzems de fusta i que tenen serradores i bueno, es dediquen a això, i això és el que els ha donat la fortuna. I bé, doncs aquesta saga familiar la pots llegir com a tal, però a més té aquestes escenes així una mica sobrenaturals i aquestes coses de l'Elinor que no ens l'acaben d'explicar, però aquesta és la gràcia, no? Són 6 llibres i aquest és el primer, per mi és una introducció magnífica a la saga, jo crec que
inevitablement et porta fins al segon llibre, i jo el vaig comprar també de seguida, perquè vaig dir, escolta, això ho he de seguir llegint, i la veritat és que després he vist altres crítiques al llibre, que potser no n'hi ha per tant, jo m'ho vaig passar molt bé, jo he de dir que m'ho vaig passar molt bé llegint-lo, i l'únic dubte que tinc és si serà capaç d'aguantar aquesta tensió i aquesta sorpresa durant 5 llibres més, vale? Perquè al final, doncs, no sé si són unes 1.800 pàgines de saga, repartides en llibrets de 250 o així, i ja veurem. Jo el segon el llegiré segur i a veure on arribem. Però la veritat és que he quedat molt content i no sé si estarà entre els millors llibres de l'any, però que és un dels que millor m'ho ha fet passar aquest any, jo crec que sí. Bé, el proper llibre serà ressenya conjunta, perquè l'hem llegit els dos. Si ens seguiu alguna de les plataformes on pengem el Llibres i Punt, el podcast, doncs haureu vist que vam entrevistar Lluís Llort i que vam parlar molt d'aquesta novetat, que és Demolició, que està publicat a Narrativa Clandestina, que va guanyar el premi LAC Confidencial, i Narrativa Clandestina és el segell on es publicarà aquest premi, perquè bé, és una miqueta diferent dels llibres que sol fer Llort. He de dir que aquí el fan de Llort és en Sergi, jo és el primer llibre que li llegeixo, però pel que sempre en dius, no? Ell sempre fa aquesta novel·la negra, així una mica als marges i tal. Podria estar Crims.cat, aquest llibre, tot i que no hi ha molta investigació, però una mica sí. El que passa és que Narrativa Clandestina publicarà el Premi LAC Confidencial. Per tant, per això està en aquest nou segell i s'ha creat aquest nou segell. Demolició és la història d'un home de classe bien, no molt ric ni tal, no? Però un home acomodat, que és professor d'universitat, escriu columnes al diari, se'l coneix una mica, també és tertulí a la tele i tal, no? A més s'ha ficat en uns temes de política de vegades i això. I l'acusen d'haver violat una noia de la seva universitat, però ell diu que aquesta noia ni tan sols la coneix. Però la noia presenta proves també d'aquesta violació, no? I per tant, tot aquest procés de demolició d'aquest home, perquè el que passa és que, diguem-ne, que abans de que surti el judici, se'l jutgi i tal, a través de les xarxes socials, no? Se'l criminalitza, se li tiren a sobre, sí. L'opinió pública, diguem-ne que pot ser molt pervers, no? Tot el tema de les xarxes és bastant present, i aquest home, diguem-ne, que és el procés d'enfonsar-te fins a la misèria, aquest procés de demolició, per una cosa que presumptament has fet, presumptament no has fet, no? De moment està allò que es diu entre dos aigües, no? I a tu què t'ha semblat? Doncs bé, és que no soc imparcial perquè a mi tot el que fa el Llort m'agrada, que és una mica diferent del que ell va fent, perquè ell sempre fa servir la violència en els seus llibres, però també fa servir un humor negre que a mi em funciona molt. Aquí no es permet fer servir aquest humor perquè és un tema molt relliscós. Crec que està molt ben escrit, que està molt ben argumentat, és també més reflexiu que habitualment, potser més narratiu, més literari, no sé com dir-ho, però al final t'està parlant d'una trama judicial que no deixa de parlar de temes delictius, no? I com ell tampoc no és un autor canònic de novel·la policía, que sempre hi hagi investigació i aquestes coses, doncs a mi em quadra bastant en la seva obra, no? És senzillament agafar un tema del que no havia parlat encara i parlar-ne, diguéssim, des de fora, des d'aquest entorn, des de com viu una persona que ha tingut aquesta acusació, doncs tot el que... Bueno, ell imagina què podria passar, no? Perquè en alguns casos reals que hem tingut doncs potser no passa del tot el que ell explica aquí, però ell imagina què passaria si es donés aquesta situació. No? I tu, com a teva primera experiència a Llort, què n'opines? O sigui, bé, realment, jo crec que és un dels llibres que més ens ha fet parlar i discutir aquí a casa. Sí. Perquè, com deies tu, el tema és relliscós. Llavors, l'autor també, si escolteu l'entrevista, i ell explicarà també més coses, no? Que ell diu que ell no és que vulgui llançar cap missatge en concret, no? Però aquest missatge relliscós que diem és que, clar, depèn de quin prisma certa gent es llegeixi el llibre, en pot treure unes conclusions que penses, ai, no anem per aquí, no? Però al final també és el que diem sempre, que la literatura no ha de ser moralista, o sigui, tu has de poder parlar de tot, des de tots els prismes, això és ficció, encara que hi hagi hagut casos o ell imagini, no? Això és completament ficció, per tant, la literatura ha de ser capaç de fer aquest pla des de fora i imaginar, especular, bla, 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 el que sigui, però hi ha certs temes que fins i tot tu, havent interioritzat això, ets incapaç de tenir una visió potser una mica més objectiva, no? Però realment, com a llibre que fa parlar, mogollon. N'hem debatut. Sí. A més, si escolteu l'entrevista, jo li vaig dir, no he llegit molt Llort, quin altre llibre teu em recomanes? I ja me'n va dir un. I per tant, doncs, segurament el seguiré llegint. I aquest que has dit tu de l'assassí que vas dir en algun vídeo també, no? Que t'havia agradat moltíssim, que també ha publicat aquest any. Exacte.
Però clar, aquell també em crida. és dels gamberros d'allò. Sí, és molt, jo crec que és molt diferent d'això, sí, no? Sí. Va, un llibre que em parlo una mica, tot i que la Laia ja em va fer ressenya a principi d'any, que és Els fills adormits, de l'Antoni Passerón, publicat a l'altra editorial, amb traducció de Lluís Anton Baulenes. Normalment, doncs això, quan l'altre ja l'ha ressenyat, diem, tenim el vídeo per aquí, també us el posarem, però és que aquest llibre m'ha agradat tant, l'he llegit, és una de les meves sorpreses de final d'any, que vull parlar-ne una miqueta, intento anar ràpid, perquè és un llibre que parla de la sida, així, com a tema central, diguem, i jo vaig dedicar uns anys de la meva carrera investigadora a treballar amb antiretrovirals, ja era una fase més tardana, ja, diguéssim, quan acaba aquest llibre jo encara no m'havia posat a investigar, però que tinc un record, doncs, amb molt sentit d'aquella època, en quan encara es parlava molt de la sida estava sobre la taula, ara no se'n parla tant, i és un problema que no se'n parli perquè segueix existint, i és un llibre que en realitat és no ficció, que té dues parts, clarament, dos fils, perquè són capítols alterns. En un ens explica la història familiar de l'autor, d'un oncle seu que era heroïnomen i que va contraure la sida, i t'explica com vivia la família doncs, aquella malaltia que era tan desconeguda i en un entorn així molt conservador, on que no estava ben vist que la gent estés malalta, que prengués drogues, i bé, doncs era molt complex per les famílies viure això i tenir un cas a dintre, i per l'altra part doncs, ens explica tot els inicis de la investigació de la sida, grups d'investigació francesos i americans que anaven gairebé competint per veure qui anava més avançat en aquesta investigació, i està escrit d'una manera que està publicat a la col·lecció de novel·la de l'altre, perquè és que és novel·la, però tot el que explica és cert, la investigació del fil aquest de la investigació de les beceroles, de l'estudi de la sida, doncs és real, està documentat, i tot el que explica de la història familiar, doncs també segurament hi posa una mica més de pa que formatge perquè ha de ser una història argumentada i ben explicada, però tot el que ell explica doncs va passar i la seva família ho va viure. I és un llibre que m'ha encantat. A tu també et va agradar molt, no? Moltíssim. Sí. Està molt ben fet. Molt ben fet. A més d'aquests llibres que per lo curtets que són, per lo breus que són, de vegades els llibres que més ens agraden sembla que hagin de ser com totxos, molt ben argumentats, allò una trama i tal, i aquest jo ho vaig pensar, no? Que són píndoles gairebé. I a més, a part d'estar alternats, els capítols són molt curtets. I sí, home, la part científica és guai, també això ens toca una mica, però l'altra part també és molt, molt bonica i parla, tampoc no, per no fer spoiler, però també parla d'una cosa concreta que passava durant la sida que no havia vist encara en altres llibres, no? Potser el tema de l'heroïna sí, però hi ha un altre tema que a mi també m'agrada que sortís. Sí, és això, sobretot la part científica, que espanta molt a la gent, però aquí que són capítols tan curtets, dic espanta perquè, hòstia, quan parla de ciència ja sembla que, ui, no, això serà difícil, ho explica molt bé, tota la part d'investigació, i amb aquests capítols curtets, d'episodis, vos han descobert això, ara es pensen que va per aquí, però és un error. Doncs passa molt bé, no? Si algú es planteja llegir-lo, que no l'espanti, que parli de temes científics, perquè parla molt de ciència, o sigui, la meitat del llibre és investigació científica, però ho explica de tal manera que ho aconsegueix fer interessant. I que jo crec que no només per nosaltres, que estem ficats en investigació científica, sinó per qualsevol persona hauria de trobar interessant com es va descobrir que aquella malaltia estava provocada per un virus i com van començar a combatre-la. No sé, jo crec que per mi és dels millors llibres que he llegit aquest any, trobo, i ja veurem quan fem els tops i tal, però la veritat és que és tan entranyable la part de la família, és molt tendre com ho explica, i és molt dur, perquè explica a moments molt durs i no se n'està d'explicar-te, però no buscant la llàgrima, sinó explicant que les coses són així. Eren així en el seu moment, i era tan desconegut el que estava passant que la gent ho vivia com ho podia, no? Negant-ho. No. Els pares de l'oncle del protagonista doncs, negaven que estés passant res, però clar, al final les evidències són les evidències, i sabem què feia la sida. I bé, que dic que no m'enrotllaria, però al final estic explicant molt, però és que ens agrada molt aquest llibre, a tots dos, amb mesos de diferència, però que val molt la pena, i a més, amb el curtet que és, jo crec que val la pena que la gent li doni una oportunitat, perquè jo crec que us agradarà. I per acabar, jo dic que havia llegit 6 llibres, perquè he llegit una trilogia. Trampa! És trampa! No és trampa, és còmic. Es llegeix ràpid. Si heu vist l'entrevista que li van fer a Enric Arefa, ja sabeu a què ve això, no? Enric Arefa ha escrit aquesta trilogia de No sé A,
que és còmic juvenil. L'entrevista parlava sobretot d'Estela Signata, però si la mireu, veureu que doncs, cap al quart final de l'entrevista també es parla d'aquesta saga, perquè és el primer que fa com a juvenil, en Ricarefa, tot i que havia fet alguna col·laboració en alguna revista. El còmic és molt xulo, i a més, Ricarefa és un d'aquests autors, com tants altres dibuixants, que s'ha hagut de guanyar les garrofes a França, perquè aquí no té sortida, això, i que doncs, mai més ha decidit traduir-lo al català, portar-lo al català, i està tenint molt èxit perquè és la tercera edició. El dia que el vam entrevistar sortia la tercera edició del primer, que és Atari i Tika. Atari i Tika són les dues principals protagonistes d'aquesta saga, que és una saga distòpica, és de sci-fi per joves, però a mi també m'ha agradat, en la qual doncs, hi posa molt de pes en el canvi climàtic, en els problemes, en com serà, no sé, si aventurar-me, un futur en el qual ens carreguem el planeta, en el qual tenim molts problemes climàtics, i en el qual hi ha una empresa, hi ha unes grans corporacions, hi ha una diferència de classes molt gran entre gent que viu de puta mare, gent que viu molt malament, i la Tari i l'Àtica seran dos noies doncs, bastant intrèpides. A més, hi ha moltes protagonistes femenines, i que el que faran elles doncs, serà voler lluitar contra aquest, no contra el canvi climàtic, no, sobretot contra aquestes grans corporacions que, no sé, no? Doncs hi ha riuades i puja el nivell del mar i deixarien que la gent s'ofegués, doncs elles lluiten contra que no, moltes coses, no? En Ricarefa ens va dir a l'entrevista que ell tenia... Clar, jo no consideraria... Ell va dir que tenia un toc de hop punk, que és aquest gènere de... que tot és molt bonic i tal. No, tot... És bastant fosc, la trilogia, perquè el món aquest és bastant fosc. Sí que és veritat que les protagonistes no consideren que no es pugui fer res, no? Com a bones protagonistes i juvenils també, jo crec que no? Lluiten contra l'adversitat i volen millorar les coses, no? Però fosquet, la veritat. Però si parlen de corporacions i aquestes coses, sempre hi ha coses fosques. Clar, sí. I hi ha una cosa xula que passa amb una de les protagonistes que no explicaré, però que sí, no? Que comencem amb la Tari i després apareix la Tika, i és guai la Tika. Sí? T'agrada? Sí. Doncs llegiré en algun moment. I bé, jo ara vull parlar d'un llibre, l'últim que parlarem avui, que és tan i tan important tenir a les mans que no m'heu de fer cas amb el que explicaré. Perquè, bé, us l'ensenyo. És aquest, L'ànima de l'emperador, de Brandon Sanderson. Brandon Sanderson, primer llibre que es tradueix al català d'aquest autor que, si no és el més famós de gènere fantàstic actualment, doncs poc li deu faltar. És un nom que era una anomalia que no tinguéssim en català, però clar, és un autor tan prolífic, té tantes obres, s'han traduït tantes ja al castellà, i en anglès, perquè hi ha gent que llegeix en anglès també, que era difícil que algú s'atrevís a traduir-lo finalment en català. Qui ho ha fet? Pues qui havia de ser? Duna. L'editorial Duna, aquesta editorial a mitges que tenen Mai Més i Raig Verd, que no els podrem pagar mai això que estan fent, que és traduir els clàssics de la ciència-ficció i la fantasia al català amb unes edicions que són una meravella. Aquí tinc el llibre sense la sobrecoberta, que la tinc per allà, però ve amb una sobrecoberta diferent. O sigui, estan unes edicions increïbles. Aquí, doncs, aquesta col·lecció Sanderson que tindran és a càrrec de la Marina Vidal, que fa una feina fantàstica, ha il·lustrat aquesta coberta, però no les il·lustrarà totes, segons va explicar ella mateixa. Les traduccions són de Marta Armengol, que és una de les millors intèrpretes de l'anglès que tenim. Un equip increïble traduint Sanderson. Si sabeu alguna cosa de Sanderson, sabeu que sempre escriu totxacos, totxos increïbles, no sé quantes pàgines, però els següents seran molt i molt llargs. I aquest és molt curtet, és com una novel·la, i clar, a mi em va sorprendre, perquè jo ja estava disposat a llegir el totxo, que bueno, no ho he dit, però tradueixen 6 llibres de cop, de Sanderson al català, per tant hi ha feina per endavant, i jo ja estava disposat a que em caigués un totxo d'això, perquè vaig dir una vegada que quan fos traduït al català llegiria, i no, de sobte em trobo amb aquest llibret tan petit, i dic, bueno, doncs som-hi, no? Som-hi a llegir Sanderson, perquè repeteixo, és tan important tenir aquest autor en català que jo me'ls penso llegir perquè s'ha de fer i se'ls ha d'ensenyar. Què ha passat? Que no m'ha agradat. No m'ha agradat aquest llibre, m'ha avorrit molt. I també és que segurament jo no tenia el cap més a lloc, però tenia no unes expectatives, perquè jo no sóc un gran lector de fantasia èpica, però m'esperava trobar això. O sigui, no és que tinguis unes expectatives, diu, m'encantarà perquè és fantasia èpica. No, bueno, m'agrada Tolkien, m'agrada Martin, sí que m'han agradat, però no el llegeixo habitualment.
I el que passa és que això no és fantasia èpica. Aquí tenim la història d'una falsificadora que és molt, molt bona amb la seva feina, l'han atrapat, la tenen tancada a la presó, però resulta que li fan una proposta, perquè és tan bona amb la seva feina, que li diuen, si ets capaç de falsificar l'ànima de l'emperador, doncs et deixem lliure. I bé, doncs l'emperador de l'Imperi de la Rosa ha sigut víctima d'un atemptat, està doncs, en estat catatònic i doncs, amb la màgia que té aquesta falsificadora, que és capaç de fer, poden fer una falsificació de l'ànima d'aquest emperador, de tal manera doncs, que no serà el de veritat, però faran passar per l'emperador de veritat i així doncs, que l'imperi continuï. I aquest llibre, que són 140 pàgines em sembla, bàsicament el que explica és el sistema màgic que permet que això sigui possible, no? Doncs, com fa les falsificacions aquesta falsificadora que es diu Shai, que això ja passa en els llibres, pel que he sentit, de Sanderson i d'altres autors de fantasia que desenvolupen un sistema màgic, que això pot tenir cert interès, però clar, quan jo m'esperava trobar un llibre molt trepidant, amb molta fantasia èpica, amb cavallers, no sé exactament com trobaré els altres llibres de Sanderson, però aquí doncs, em trobo un llibre que va a foc lent, que és estàtic, passa tot al mateix lloc, que aquesta protagonista, que això sí, és una molt bona protagonista, però ens va explicant com se'n surt i com ho va fent per aconseguir les falsificacions que ella fa. I bé, li he trobat punts a favor, o sigui, bons ingredients per un llibre així, però és un llibre més aviat d'intrigues polítiques, perquè la gent que li està dient que a veure si pot falsificar l'ànima de l'emperador doncs són, diguéssim, els seus acòlits, i els seus motius, doncs, cada un d'ells té els seus propis motius. Aquest és un llibret molt petit. Jo, personalment, no m'he informat de com encaixa amb la resta del Cosmer. Llavors, sí, clar, però és el primer que han fet i l'he volgut llegir aviat. Però, clar, segurament això encaixa d'alguna manera amb la resta de l'univers. Per tant, jo seguiré llegint Sanderson. Potser més endavant llegeixes alguna cosa i dius, això m'ho han explicat. Clar, sí, i segurament això posa les bases. Bé, el proper que surt en català, que havia de sortir ara a final d'any, però al final sortirà al gener, em sembla, al gener o febrer, que és, no sé com l'han traduït, Nascuts de la Boira, que és el seu famós Mistborn. D'aquest tothom en parla amb meravelles, això sí que ja és Sanderson total, i espero tenir-ne una impressió diferent. Però com he dit al principi, és tan sumament important tenir aquests llibres en català que a mi no em feu cas. O sigui, ara que el tenim en català, llegiu Sanderson, que segur que la cosa millora. I la veritat és que he vist molta gent a Instagram llegir-lo, gent que no llegeix fantasia habitualment, que els ha agradat molt. Per tant, no sóc significatiu, segurament és perquè m'esperava una altra cosa, però feu confiança a Sanderson perquè tenir-lo en català és una passada. Ja llegiré. Ara llegirà la Laia i dirà, és fantàstic. Jo no tinc cap idea preconcebuda. Exacte. Doncs fins aquí el resum de lectures de novembre, esperem que us hagi agradat. Com sempre, si voleu més comentaris dels llibres doncs, que hem així passat com una pinzellada, tot i que els hem enllaçat, ja sabeu que els comentaris sempre estan oberts. I res, que el proper vídeo d'aquest canal ja serà, segurament, el nostre top 5. Per tant, doncs res, aneu preparant-vos. I mentrestant, doncs llegiu, que el món s'acaba. Ai, que hem de gravar encara un altre. Què hem de gravar? 58 minuts de gravació. La veritat, se'n va fort. Aquest vídeo també està molt falsa que real. 59-22! No, hem aconseguit fer menys d'una hora!